què és per mi l'skate? Doncs l'skate bàsicament és, des del meu punt de vista, crec que és un estil de vida, però principalment un esport. És una forma de vida. Es que no lo puedo ni describir, es algo que lo uso cada día, no sé, hace sentirme bien. Per mi l'skate és la meva vida, sense l'skate no tindria objectius ara. Jo crec que és una part de mi i jo no em veig fent el meu dia a dia sense poder patinar. L'skate és diversió, sobretot, no? I llibertat. És una obsessió, més que res. És algo que fas ja com rutina. El skate para mí es nada, un modo de vida. Desde que empecé siempre fue como una manera de canalizar mis emociones. Es mi estilo de vida, o sea, es lo que hoy en día tengo. Todo gira alrededor del patín. Quan veig la gent que està patinant i és feliç. Bueno, una cosa infastini, pues... és sentir-te lliure. Tot. Pues em fascina molt les amistats que he fet des de que faig skate i... gràcies a l'skate he conegut a molts amics i que valen molt la pena. És com si sentís que és una religió. Que t'aïlla completament del món. Me fascina hacerlo todo, compartirlo todo. Principalment perdo calories. Perdo algunes amistats, perquè les meves amistats quasi totes són per patinar. Material, zapas... Jo crec que no perdo res amb l'esquí. Potser la meva mare sempre diu que perdo el temps, però jo no crec que el perdi. Caminar un dia com avui. Que no pierdo nada con l'esquí. Mi padre dice que pierdo el tiempo, pero yo pierdo la cabeza. Algo destructiu sí, perquè com que patino pel carrer i trenco els bancs i bordillos, pues em veuen com algo dolent. Hay gente que piensa que el skate es algo, un deporte como otro, no lo sé. Hay gente que piensa que el skate solo es para tocar los huevos, como las viejas, y no sé, depende. Muchos puntos de vista y tal. Només saben veure la part dolenta dels skaters, saps? No, no ho veuen la part bona. A part de que es riguin de mi, els molesta o algo, et diuen què fa aquesta patinant, tendria d'estar a casa ajudant la seva mare. Pues que no tinc res millor fer, no? Però de tots grans. Només cal dir que la meva àvia m'ha renyat per anar amb skate. És una necessitat que te curva tot el tiempo, però aprendí a que no m'importe mucho. En general suele ser negatiu. Una mujer no hace estas cosas, que luego las piernas llenas de heridas, esto no te lleva a ningún lado, que somos unos desgraciados ahí en una plaza encerrados patinando. ¡No, se ha pasado mucho miedo! Si no hi haguessin prejudicis o problemes i poguessis patinar per tot arreu, creus que l'esquí perdria el seu encant i motiu de patinar? El encanto no lo perdería, porque al que le fascina el skate siempre le va a fascinar. No perdería el encanto si dejaran de tener tantos prejuicios con el skate. Trobo que es algo que si te agrada, es igual que estigui malament vist. L'encant está en patinar. Yo prefiero que se quede así, que sea minoritario, pero en cierto modo aceptado, que por lo menos no nos juzguen como skaters, sino como personas individuales, porque hijos de puta, hay en todo el mundo. Skaters, pintores, carpinteros, empresarios y banqueros. Skate or die. Oh no.
just wanna rock ice with my fresh Nikes. Cause the girls at the school think I dress nice. The real thug niggas cool with the nigga, right? Till one day after school walking home, right? Them same thug niggas ran up on a brother, right? With three more I never met in my life. Ask me where I'm from, banged on me, right? The brothers that I knew was up out of sight. And they made me get it together and now I act right. She may contain the urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Cinders in your fever, scream me again. Never kisses, or do you ever send a full stop? Do you know where the walking go? They go along to take your home. Que es el skate, no sé si me gusta porque nunca lo he probado, pero así viéndolo sí. Sí. No me encanta. Sí. No. Sí, sé lo que es el skate. Sí, no está mal, no está mal. Como medio de transporte, pero para hacer truquillos sí. Sé lo que es el skate. M'agrada. Saps què és l'esquí? Sí. Sí, sí.
Sí, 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 me gusta. No me gusta. Quina imatge tens dels que patinen? Com has arribat a aquesta conclusió? Una imatge bona. O sea, pensando en el rollo que llevan de vestimenta y demás, me gusta mucho. Y no creo que sean ni buenos ni malos, son como todos. No guanyaran diners fent el que fan. Perquè hi ha molt poques persones, bueno, que es guanyin la vida fent això. Disfruta la vida. Perquè... me gusta. Pues mira, hay algunos que van con gorra. Otros que van sin camisa, no. A ver, son gente... gente muy a la moda. Tinc dues imatges dels que patinen, la bona i la dolenta. La bona, m'agrada quan ho fan en llocs habilitats per fer-ho i no m'agrada quan ho fan en llocs públics destruint el mobiliari urbà. He arribat a aquesta conclusió pel temps que porto veient quan ho fan i on ho fan. És que són molt guapos. Opino que deuen ser gent molt oberta, molt independent, molt segura d'ell mateix. Perquè la gent que he conegut que fa skate és així. Pues buena. Porque lo que ellos hacen no afecta a nadie y se lo pasan bien y se divierten y a mí me gusta que la gente se lo pase bien y se divierta. Y es mejor que hagan eso a que estén todo el día escuchando reggaetón y con el botellón. Pues que en el momento se lo tienen otra faena. Porque lo veo indio. Yo para mí yo no veo perder tiempo haciendo lo que hacen ahí. ¿Has anat mai a un skatepark? La veritat és que no. He ido alguna vez, però no he patinat. He ido a un skatepark. També. Sí. I he anat a un skatepark, m'agrada. El que passa que també penso que potser haurien d'habilitar més llocs per vosaltres. Sí, sí. Sí, he ido a unos cuantos, però me falta por ver muchos más. Doncs va, som-hi. Anem-hi? Com on va? Vale. Va, anem. Vinga, som-hi. Vinga, va, anem. Som-hi. No? Me voy con mis perritos. Vale, anem. Thank you.
ha sido una experiencia muy gratificante. Pues he estado bien, cómoda, me divertí, o sea, fue guay. Pues ha estado una experiencia muy interesante. Ven. Bueno, conocer a un skater ha sido increíble. Ha estat una experiència enriquidora. Conèixer el Pol, pues, bueno, és un tio que en sap molt, i veure'l aquí, la veritat és que és un goig, eh? És com un campionat veure'l en directe, i la veritat és que és molt xulo. És aquestes piruetes, la velocitat, tot és molt guai, molt guai. No, ha estat guai, a mi m'ha agradat. Pues més que aprendre, he recordat a com anar-hi. He aprendido a subir sin caerme, gracias a la ayuda de Ruti, y que es complicado, que parece muy fácil, pero en verdad no es tan fácil porque tienes que tener mucho equilibrio y que cuesta, que cuesta. A ellos es una cosa que les agrada mucho, ¿sabes? Bueno, tiene cuatro ruedas, una tabla, tiene dos ejes y gomitas, bueno, y rodamientos y cosas. Pujat y he hecho una mica de recta, ¿no? Una mica. Més o menys, jo estic. He après que l'skate té quatre rodes, té uns eixos, una banda que no rellisca, que hi ha diferents models. Preparados, listos, ya. Ha canviat la teva percepció que tenies de l'skate? Més que de l'skate, de l'skater. Potser no són tan, bueno, tan problemàtics, com diu la gent, o com aparenten, sí. Para mí sigue siendo una cultura. Me gusta verlo más que practicarlo. La ha mejorado, del palo que... La ha mejorado y ya está. Una mica. Sí, más malo. Sí. No, no, la verdad es que no, sigue siendo una tabla de madera, con cosas. Lo segueixo dient que practicat en el seu lloc és genial, m'agrada molt. No, jo crec que està bastant igual. No. Sí, perquè semblava més senzill. Bueno, jo més o menys ja veia que era una cosa complicada, però fins que no proves no saps la història. Alguna anècdota o record? Em vaig riure molt amb aquell noi i no sé, i vaig arribar a veure com anava amb l'skate. Em volia ensenyar alguns trucs, però no vaig tindre collons a aprendre'n. M'ho vaig passar molt bé, la veritat. I feia temps que no em reia tant. O sea que... A ver cuando tornemos. La verdad es que la anécdota que me llamó un poco la atención es que había mucha juventud, mucho chaval joven que se inició en el skate. Que no me caí, no me caí y fui nada, un poquito, pero me gustó, fue guay. Bueno, sí que això ho recordaré, saps? Que aquest cop he après a muntar, saps? Bé i tal, saps? Que m'han ensenyat. És molt guai. I m'agrada. Jo venia predisposat a veure una cosa bàsica i veure el Pol, doncs, bueno, no ha estat bàsic, sinó que és tota una lliçó d'aprenentatge, de temps i de currar-s'ho. Com a conclusió hem tret que tots els bessons són rigolos. Hola, em dic Jordina. Soc estudiant de batxillerat d'arts. Soc skater i m'agrada fer vídeos. I això és el que significa per mi l'skate. Per mi l'skate és algo únic. És un esport diferent als esports habituals que agrada a molta gent, com ara el futbol o el bàsquet. Hi ha alguna cosa de l'skate que fa que sigui diferent? Bé, una característica segura de l'skate és la de caure mil cops intentant caure un truc. És una lluita constant, però totes aquestes caigudes no són res. Les caigudes sols t'ajuden a esforçar-te més per aconseguir el que vols, caure el truc. L'skate també és una cultura que milions de persones viuen per ella. L'skate pot obrir portes a moltes persones i aportar nous interessos, com ara la fotografia o la videografia. Però hi ha gent que veu aquest esport com una pèrdua de temps. Diuen que els que patinem som uns descelebrats, que és un esport per nens, que no tindrem treball i que no guanyarem calés amb això. Sabeu què els dic? No sabeu res. Res. Si penseu que guanyar calés és el més important, sereu vosaltres qui passareu la vida malgastant el temps. Estareu fent coses que no us agraden, perseguim una vida que consisteix a fer coses que no us agraden. És estúpid. És millor tenir una vida curta, plena de coses que t'agrada fer, que tenir una vida llarga, viscuda miserablement. Però hi ha
Una cosa que ens connecta a tots. Tots volem ser feliços. Estar amb els col·legues, aprendre, perdonar, caure, aixecar-se, cridar, saltar, besar, abraçar, disfrutar de la vida. Llavors, per què aquests prejudicis? Es podria dir que l'esquait m'ha canviat la vida? Totalment. Si no fos per l'esquait, no crec que hagués conegut els amics que tinc avui en dia. Ni que pogués fer el que faig. Tinc clar que és algo que vull fer tota la vida. I sé que no seria qui sóc si no fos per l'esquait. M'ha creat com a persona. I és per això que... que per mi l'esquait és art. És vida.